Hola, benvinguts a aquest canal. Avui farem un maquillatge que afavoreixi el que són els ulls petits i també si teniu els ulls caiguts també es pot afavorir. Serà un maquillatge amb tons neutres i bueno, espero que us agradi. Ara comencem el procés. Fins ara. Bueno, doncs ja està. El primer que he fet ha sigut apartar-me el cabell de la cara i llavors em va quedar, no fa gaires dies, em va quedar aquest kit que és de la Too Faced, que és la Pixie Pin-Ups, que va... és una monada, que va això molt mono, així i tal. I encara no havia utilitzat alguns productes. I ara els utilitzaré també com en plan de tester. Primer em poso la Lenser Shadow, que és, com ja tothom sap pràcticament, és el primer d'ulls i el aplicarem a tota la parpella. Ja sabeu, a veure, suposo que tothom ho sap, però bé, és molt important aplicar una prebase perquè ens ajudarà a que els colors ens duren molt més i no se'ns facin plecs a la parpella. Bé. Després d'això utilitzaré l'ombra de Martora, que és una ombra mate, que és la 616. I utilitzaré el pinzell, un que és del Sigma, que és la E50, que permet una aplicació molt general de l'ombra. Bàsicament és un to neutre que l'únic que farà serà neutralitzar el color de la parpella. Solament ho poso a la parpella mòbil fins justament on és el que seria pràcticament la banana. Ara el que es tracta, quan tenim els ulls o petits o que puguin ser caiguts, llavors el que es tractaria és de fer que aquest ull s'estengui cap a fora i que pugi una miqueta. Això, sigui com siguin els nostres ulls, sempre ens afavoriran, però sobretot molt més quan tenim els ulls petits o més caigudets. Ara utilitzaré l'ombra, la 618 de Martora, ho poso aquí, la 618. I ara faré com si fes una línia. Tinguem en compte com si féssim així i farem com una espècie de línia que ens vagi des d'aquí i com si la poguéssim fer juntar cap a la cella, que no arribarem a fer-ho. Però la idea seria aquesta. Com que és un to molt natural, ara ens serveix de guia, però després el difuminarem. Aquí seria el que seria la conca de l'ull. I fem com una espècie de triangulet. Fem així i així. Ja dic, més que res això és perquè ens serveixi de guia. I ara això ho difuminarem una miqueta. No molt perquè ja dic, això serveix de guia. Ara utilitzo l'E45 de Sigma, que és aquest pinzell que té una forma una mica picudeta, però que després, com que també permet difuminar molt bé. Després això ho intensificarem. Ara senzillament vull que em serveixi de guia. Ara, el que ens interessa per fer l'ull més gran i que estigui més obert i més aixecat, aquí aplicarem unes ombres que siguin clares. Utilitzarem, a veure, agafo d'aquest quarter que us vaig ensenyar l'altre dia, que era del Sigma, agafo aquesta ombra que és una mica dauradeta, que ara per l'època de l'estiu ens pot afavorir moltíssim. I aplico el primer terç com si tinguéssim l'ull dividit, la parpella dividida en tres, o aplico la tercera part, per dir-ho d'una manera. Ara, d'aquest mateix kit, de la Pixie Pin-Up, llavors havia pensat que podia quedar molt estiuenc agafar un to
he agafat aquest que és un to com un verdet, que té un to entre pistatxo, és un to que pot afavorir moltíssim. I n'agafo una miqueta. I ho poso al segon terç, que a part ens donarà molta llum a l'ull. Sempre quan volem intensificar, suposo que ja ho sabeu tothom, però és igual, per si algú no estava al cas, sempre que ho fem així a tocs és perquè, clar, quan fem així arrosseguem una mica el color i quan fem així el fixem i així es veu el color més intens. Ara agafem aquest pinzell que és de difuminar i agafarem entre el primer i el segon i els fondrem una miqueta. No sé si es veu gaire. I ara agafarem una altra ombra. Agafaré una altra ombra d'aplicació i aplicaré d'aquesta ombra d'Estila. Agafaré aquest to que és una mica més granatós. No sé si es veu una miqueta. Així. Aquest és un pinzell una mica biselat, però que és molt suau i difumina molt bé. Ara ja comencem a juntar-ho amb l'ombra que tenim aquí aplicada i ara posarem una miqueta més. Difuminem una miqueta més amb aquest pinzell que és amb els pèls més llargs i per tant difumina sempre més bé. Ja sabeu àmpliament que això pràcticament són clons del MAC, els de Sigma. I ara agafaré també d'aquest kit que us comentava abans la sombra que es diu Heaven, que és un color vainilla mate. I el posem aquí i el posarem aquí a l'arc de la cella. Això sempre farà que el nostre ull, ja ho sabeu totes, però ho repeteixo, ens farà que l'ull ens pugi com una miqueta. Acabem de difuminar aquests colors. I al fer aquí un color clar, al fer com una espècie de diagonal que ens puja cap aquí i posar el color clar sempre ens fa pujar, separar i fer l'ull més allargat. Ara utilitzaré aquest llapis que és de la marca Urban Decay, que és el 24, és el 1999 de la gamma del 24-7 i llavors farem com si féssim un eyeliner, i farem així. Perquè la gent que no tenim l'ull molt gran, si ja comencem a posar una ratlla molt fosca, a menys que tinguis molt domini de la tècnica, i nosaltres potser la tenim, això ens ajuda a marcar l'ull sense endurir-lo. I aquest és com un color entre granate, morat, és un color molt especial i que la veritat és que és molt recomanable. Aquí solament hem marcat fins la meitat, una miqueta més, i ara sí, agafaríem llavors el que seria un col negre i ara sí que podíem ja allargar més el ullet. Jo sempre tinc a mà algun tipus de clínex per poder anar traient l'excés de producte. A mi em serveix.
i el difumem una miqueta. Ara, a la part de baix el que faríem seria crear una continuïtat. I tornem a rebassar. Doncs bé, ara el que faríem seria posar el rímel, que ara estrenaré aquest que venia amb aquest envàs d'aquesta d'això, de les Pixie Peanuts. Per tant, no sé com va i ara sereu testimonis de si em funciona o no em funciona. I de passada m'hi puc deixar mitja ungla. En principi, pel tipus de raspall, que és molt petitet, en principi les tenia que allargar. No sé si ho ensenyo bé. I bueno, i ara m'ho aplico. Sobretot, quan heu acabat de maquillar-vos els ulls, moltes vegades allò per posar el rímel, allò que ens posem a l'ull així. No, és millor fer així, perquè així no ens traiem el maquillatge que ens havíem aplicat. En principi el que puc dir és que no hi ha gaire producte. No sé si me l'han posat una mica caducat o és que no l'han mullat gaire bé. Potser és que no havia maquillat gaire bé, no havia agafat gaire producte. Ei, és curiós, però aquest rímel té una olor fruital. No m'havia trobat mai que fessin una olor fruital, però què te'n fa? Doncs bé, sempre aplicant més màscara a l'exterior. I bueno, aquesta serà la primera tanda del que intentarem fer de maquillatges. Espereu, a veure, no sé si es pot fer un zoom perquè es vegi una miqueta. Doncs bé, espero poder-vos haver estat d'ajuda i fins la propera. Gràcies, fins després, adeu.